El, què és el naixement? El cursa. Baixa pel vessant de la muntanya i arriba fins al cos mitjà. Es baixa i es baixa i es va cap al mar i es diu desembocadura. El sol escalfa al mar i es vaporitza i sube a l'estel. Quan es va al cel formen núvols. Els núvols són petites gotetes d'aigua i plou, que és un calamarsa, neu, que hi ha molt fred, i aigua. I l'aigua que plou baixa en el mar i en els rius de les muntanyes. El ficar l'aigua no baptismo. Aquí agafen l'aigua del riu i la netegen a les potabilitzadores i es posen a uns bidons i després la reparteixen a fàbriques, a pobles i a ciutats. L'aigua que sobra va a la una altra vegada a les fàbriques i la netegen una altra vegada. I l'aigua neta que limpien de les fàbriques va a parar al mar. El sol escalfa l'aigua i l'aigua s'evapora. Forma els núvols amb petites gotes d'aigua, el vent les empuja i després els núvols cau aigua i torna al mar. Després fan la captació, que és quan recullen l'aigua del mar. La porten a la depuradora, que és quan la netegen i va als forns, cases i fàbriques. I l'aigua bruta que sobre casa es va per les clavegueres i van a la depuradora i tornen al mar. Ara ja sabem el cicle de l'aigua. I sabem com arriba l'aigua a les nostres cases. I com torna fins al mar. Espero que hagueu agradat. Tia! Avui els nens de tercer C Us explicaran el cicle de l'aigua. i com l'aigua va a les cases. Esperem que us agradi.